11 inicial, vull guanyar 3 punts de glòria per la porta principal, entre els anals de la història. I és que en temes de lligar, bé que es pot perdre una lliga si no està tot estudiat, si la tàctica fa figa. De porter per parar els gols em posaré una cuirassa per si d'entre naps i cols va i m'enduc una carbassa. I una defensa de 4, de centrals ben contundents, la prudència i la paciència imperant en tot moment. Si les coses van mal de les penso planta l'autobús, 4 frases